Tu hi toques, jo hi toco. L'escriptor danès Hans Christian Andersen va dir que allà on no arribaven les paraules, la música ens parlava. I és que segurament per mi la música és això, un vehicle d'expressió per poder parlar sense paraules i poder expressar tot allò que no podria fer d'una altra manera. Soc Àlex Jiménez i us interpretaré una balada dins de l'Opus 118 de Johannes Brahms.